Quan tenia 15 anys, un poema meu. Quan tenia 15 anys em preguntava com seria l'any 2000. Caminava pel pati de l'institut amb l'esmorzar a les mans. Ara que som al 2024, gairebé se m'oblida com era als 25. I no tinc gaires preguntes sobre mi més enllà del mes següent. Quan en tenia 29 volia un fill i no vaig tenir-lo fins als 31. Llavors van ser 2 perquè vaig tenir bessons. Van ser prematurs i menuts. Ara que han crescut, amb prou feines recordo el neguit de no quedar-me en estat i els plors a les nits al llit. Em vaig casar als 23, quan la Mixirres, la gata de casa, encara s'arrossegava entre les meves cames. Sabia que estava enamorada, però no que l'amor se'ns esvairia. Tants anys feliços no els imaginava quan caminava pel pati de l'institut. Ni a mi, 34 anys després, sense certeses. Ningú les té.